Molt bon dia i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Avui celebrem l'acte institucional del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, amb la lectura del Manifest Universitari. I a continuació, una breu actuació a càrrec de Manel Brancal i Lola Bou amb poemes musicats de Carmelina Sánchez Cutillas i Margarita Ballester. Abans de fer la lectura, vull expressar el meu agraïment al Vicerrectorat de Responsabilitat Social, Polítiques Inclusives i Igualtat per impulsar aquesta activitat i coordinar tot el programa que hem planificat al voltant del 8 de març. Enguany, com sabeu, el celebrem sota el lema que va proposar l'ONU per un món digital inclusiu, innovació i tecnologia per a la igualtat de gènere. Vull fer aquest agraïment a les entitats de la UGI que de manera permanent treballeu i contribuïu a la igualtat efectiva entre homes i dones, especialment a la Unitat d'Igualtat, Fundació Isonomia, Institut d'Estudis Feministes i de Gènere, així com a totes les homes i dones que en aquesta universitat treballem en favor de la igualtat. Avui, 8 de març, també convé recordar que precisament organismes internacionals com l'ONU reivindiquen en el marc dels objectius de desenvolupament sostenible el compromís de treballar sense excuses per aconseguir la igualtat de gènere i garantir una educació inclusiva, equitativa i de qualitat. Aquests, precisament, també són els objectius que compartim i pels quals treballem a la nostra universitat. A continuació, prendrem la paraula per a llegir el manifest universitari del 8 de maig en aquest ordre. En primer lloc, Maria Martí Navarro com a representant de l'estudiantat, Maria Jesús Sales com a representant del personal d'administració i serveis, Anna Piquer en nom del personal docent i investigador, Fernando Vicente com a director de la Unitat d'Igualtat, Elsa González, vicerectora de Responsabilitat Social, Polítiques Inclusives i Igualtat, i finalment jo mateix tancaré l'acte i, com us dic, acabarem amb uns poemes cantats de Carmelina Sánchez Cutillas i Margarita Ballester a càrrec de Manel Brancal i Lola Bou. Així que, Maria, quan vulguis, és la paraula. El 8 de març de 2023, com cada any des que l'ONU el declarara el Dia Internacional per a commemorar la lluita per la no discriminació de les dones a tot el món, hem de reflexionar sobre les condicions que mantenen bretxes i desigualtats que limiten a les dones l'exercici dels drets i llibertats i impedeixen la consecució de l'igualtat real i efectiva entre homes i dones. El lema triat per l'ONU per a 2023 és per un món digital inclusiu, innovació i tecnologia per a la igualtat de gènere. Interpel·la especialment als que tenim responsabilitats en l'àmbit educatiu. La universitat és clau per a un desenvolupament tecnològic que permeta la construcció d'una societat més justa i igualitària, que elimine els biaixos de gènere en l'àmbit digital i en el desenvolupament de la intel·ligència artificial, des d'un pensament crític que ampliï el coneixement i l'accés a la tecnologia. Assumim el repte de generar i transferir un coneixement lliure d'estereotips i rols de gènere, amb projectes d'innovació que impulsen els valors democràtics i l'ús i desenvolupament de tecnologies per a la igualtat d'oportunitats. Això comporta la introducció de la perspectiva de gènere en la docència, la investigació i la transferència de manera específica i transversal. Només així podrem contribuir a evitar que es mantinguin les bretxes salarials, digitals i de qualsevol altre tipus provocades per les discriminacions múltiples que pateixen les dones. La incorporació de les dones en l'àmbit tecnològic a Espanya és un repte perquè apenes representen un 13% en les carreres STEM i un 18% en el sector laboral tecnològic. Canviar aquestes dades és un objectiu que requereix de polítiques d'igualtat de gènere que tinguin en compte les característiques de l'àmbit tecnològic i la realitat del treball de cures que continua recaient majoritàriament en les dones. Per això, és important no només continuar atraient les dones a l'àmbit STEM i proporcionar-les referents, sinó també promocionar entre els homes les carreres relacionades amb les cures i l'educació. Només així podem aconseguir una igualtat plena. Les unitats d'igualtat de les universitats implementen polítiques a través de l'elaboració i seguiment dels plans d'igualtat
que incorporen accions de formació i sensibilització, així com de corresponsabilitat en les cures i de mesures per a l'erradicació de violències, entre altres accions, fent possible transitar el camí cap a una educació superior en igualtat. Sense dubte, és molt el camí recorregut, però també és molt el que queda per recórrer. Hem de seguir en la tasca de construir un món més just i igualitari, i en això l'educació superior és essencial. Per això, el nostre compromís és rotund. Una vegada més, el 8 de març és una oportunitat per a reforçar les nostres polítiques d'igualtat de gènere. A més, com ja he fet en altres ocasions, també avui volem mostrar la nostra solidaritat amb totes les dones que veuen coartades els seus drets i especialment en aquest moment amb les afganeses iranianes. Aquest 8 de març ens emplacem novament a continuar treballant a favor de les polítiques d'igualtat de dones i homes necessàries per avançar amb fermesa cap a una societat més igualitària i justa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al vicerrectorat d'Igualtat de la Universitat Jaume I per convidar-nos a participar d'aquest esdeveniment. Nosaltres estem molt contentes de poder presentar-vos quatre cançons que han estat musicades, creades, sobre quatre poemes de dues dones que per a nosaltres han sigut muses, que ens han acompanyat des de l'inici del nostre projecte i que ens han inspirat. Elles són, com ja s'ha dit, són Margarita Ballester i Carmelina Sánchez Cutillas. Les dues ens han obert moltes portes. Margarita Ballester directament ens ha obert les portes de sa casa i este matí he rebut un missatge d'ella felicitant-me el dia, o sigui que la tenim molt al costat i ens ha cedit inclús els drets de la seva cançó, de la seva lletra, per a que puguem fer en ella el que nosaltres considerem. I Carmelina Sánchez Cutillas, clar, allà on estiga, ens ha obert també moltes portes, perquè la primera gran notícia va ser quan ens van dir que incluïen aquesta cançó, la primera que anem a tocar, que és Conjugació en primera persona, dins del documental que va realitzar Apunt, al seu nom, no? Carmelina Maricel, i estava inclòs en aquest documental. Això ens va alegrar molt. I a més, també esta cançó ha sigut premiada per el Certamen Nacional de la UNED, Certamen Nacional de Cançó, com a millor cançó en el primer premi. No? Llavors, aquesta herència que ens deixen aquestes dones en la seva obra, agafar-la, crear una altra cosa sobre això, és un regal i esperem que també aquesta suma d'energies passe a altres generacions, a altres dones. I això és la cosa més bonica que podem avui dir d'aquestes cançons. No? Bueno, desitgem que vos agraden. La primera és Conjugació en primera persona. I allà anem. Tinc al meu cor un formiguet de versos, les meues mans formiguegen de versos, i me les mire tot hora i no hi veig res. Hi ha dies que tem parlar amb els amics, i fins i tot tem mossegar el pa i la fruita per no esvanir el formiguet de versos que duc sota la pell i a flor de llavis. Mm.
volar pols o formiguets de versos i a les cames també. Aquestes cames que pels versos em tremolen tan lleument com si em llevas de lleure amb un nom ara mateix. Tinc al meu cor un formiguets de versos, les meues mans formiguetgen de versos i me les mire tot hora i no hi veig res. Hi ha dies que tem parlar amb els amics i fins i tot tem mossegar el pa i la fruita. Per no esvanir el formigueig de versos que duc sota la pell i a flor de llavis. Tinc a la gola al pols un formigueig de versos i a les cames també. Aquestes cames que pels versos em tremolen tan lleument com si em llevas de lleure amb un nom ara mateix. Moltes gràcies. Sí, la següent cançó es diu La clau al pany de la certesa, també de Carmelina Sánchez Cotillas, i parla, crec jo, parla d'eixa confiança que necessitem per entregar-nos, no? I que això, i esa felicitat que provoca entregar-nos a un amor, no? Pues ja està, no dic res més. Sempre que et veig, amor, se'm fa diumenge. Per tot el trencaclos que està als meus ossos. Sempre que et veig, amor, se'm fa diumenge. Per tot el trencaclos que està als meus ossos. Ai, per això tinc por moltes vegades, pensant en la distància que ens separa dels dies feiners d'aquelles coses que de tan senzilles no cal moure la mà per agarrar-les. Thank you.
amor se'n fa diumenge. Per tot el trencaclosques dels meus ossos. Sempre que et veig, amor se'n fa diumenge. Sempre, sempre. Gràcies. La següent cançó de Carmelina Sánchez Cotigues també és Aquesta és la meva confessió, una cançó que parla ella des d'ella com a mare, no? Així que també va per totes les mares. He parit quatre fills amb dolor i trencament de tota la meua carn. Quatre grapats d'artèries que van pel món i estimaran un dia i tindran fills. He donat incansable una paraula, un somris als homes oblidats. He sembrat de pins el riberal que fa de llindar amb la sorra i la mar. I les meues mans guarden encara olors de xeixa i de verema i estan colrades per tots els vents de la terra, perquè sóc una dona del poble i aquesta és la meua confessió. Moltes gràcies. I ja anem a acabar amb la darrera cançó, que és de Margarita Ballester, una cançó molt intensa i molt curteta, però que està bé per acabar. Per acabar el dia també està bé, m'agrada cantar-la. Però abans d'això m'agradaria recordar unes paraules de Clara Campoamor que m'agraden molt i que diuen així, no? La dona no es resigna, es revela, es remou sempre, i quan tot sembla perdut, creu en l'inesperat, en el miracle. Diguem-ho concretament, creu en ella mateixa.
Fes-me silenci. Moltes gràcies, que passeu totes un bon dia i que tots els dies siguem 8 de març.